És aquell un cop més, allò on la neu cau, els amics fan regals i saps que és el moment quan escoltes com canten. Santa nit, m'agrada escoltar, em sento millor, com si m'escalfés vora el foc. Avui els nens bons obriran els regals que el Pare Noel els hi ha deixat. I quan penso que tot demà ja haurà acabat, hi ha una cosa que us voldria dir. Jo voldria que tot l'any fos com Nadal. Si pogués fer un sol desig realitat, jo voldria que tot l'any hi hagués pau, hi hagués amor. Jo voldria que tot l'any fos com Nadal, de tot cor. Hi havia un nen assegut amb el vell senyor Noel. Li va mirar els ulls, va preguntar: saps què és la pau al món? L'home vell va pensar molt el que havia de dir. És el millor regal que podem donar en cada moment. Jo voldria que tot l'any fos com Nadal. Si pogués fer un sol desig realitat, jo voldria que tot l'any hi hagués pau, hi hagués amor. Jo voldria que tot l'any fos com Nadal, de tot cor. És tot tan bonic i hi ha tantes llums i tothom sembla ser tan feliç. Tot el que vull quan tot ja hagi passat, només vull saber per què no som tot l'any així. Jo voldria que tot l'any fos com Nadal. Si pogués fer un sol desig realitat, jo voldria que tot l'any hi hagués pau, hi hagués amor. Jo voldria que tot l'any fos com Nadal, de tot cor. Oh, de tot cor, bon Nadal, bon Nadal.
ballant el minuet, i el xiquet molt se n'alegra, van ballant el minuet, molt se n'alegra el xiquet. El conill molt eixerit ha arribat a mitjanit. El conill molt eixerit ha arribat a mitjanit. Porta neules i torrons, que són bons per la companya. Porta neules i torrons, per la companya són bons. La llebreta molt lleugera sempre arriba a la primera. La llebreta molt lleugera sempre arriba a la primera. Al coll porta un civader, tot plenet de botifarres. Al coll porta un civader, de botifarres tot ple. A tot vol el rossinyol ha arribat abans que el sol. A tot vol el rossinyol ha arribat abans que el sol. S'ha parat el branquilló del bastó del patriarca. S'ha parat el branquilló i refila una cançó. Gent en el cor de la nit i movent tan brugit per aquests caminets. On aneu tots plegats, carregats de presents tan xirois i contents, i amb la flor dels ramats. On aneu, si us plau, on aneu ens direu, i en vostra colla si és que ens hi voleu.
que té fred i és valent i ha vingut a portar la llavor per sembrar el bon rotllo amb la gent. On aneu, si us plau, on aneu ens direu, i en vostra colla, si és que ens hi voleu, pels carrers, si veniu, pels carrers anirem, i en nostra colla també us contarem, i en nostra colla també us contarem. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas, I hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, for rich and the poor ones. The world is so wrong, and so happy Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas and a Happy New Year.
have we done? Another year over, and the new one just begun. And so happy Christmas, we hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. Bona nit, gent de Ponts, bona nit als nens i les nenes de Ponts. Nosaltres donem les gràcies a l'Ajuntament de Ponts, també donem les gràcies a la parròquia, a mossèn Jaume, perquè és un vell conegut, encara que sigui jove, és un vell conegut nostre. I també, evidentment, a tot el poble de Ponts per aquesta acollida que mos ha fet. A veure, farem un discurs breu perquè nosaltres tenim molta feina. Ja heu vist que portàvem molts paquets i avui és una nit màgica. Avui és una nit que cap nen i cap nena es té de quedar sense el seu regal. Per això nosaltres, els nens i les nenes de Ponts, porten totes les coses que ells han demanat i d'altres que seran una sorpresa. Nosaltres, aquest any, us volíem regalar, fer un regal. Fer un regal que no és un petit tresor, que no és ni l'or, ni l'inciens, ni la mirra. És un escrit que va fer un infant amb un llibre molt antic que nosaltres vàrem trobar a la muntanya de Sant Pere. I aquest escrit deia així: he descobert que mai
he tingut un regal com aquest, estimar. Perquè quan he estimat, les coses impossibles s'han fet menys difícils, s'han fet més possibles. Per això nosaltres, al poble de Ponts, li volem regalar aquest regal que és estimar. Estimeu, estimeu tant com pugueu, perquè estimar és la felicitat. La felicitat és estimar. Per això nosaltres volem que el poble de Ponts tingui aquest petit tresor. Que nosaltres penseu que aquest tresor és per tota la vida. És un tresor per sempre mai més. Aquest és el desig dels reis de l'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. Moltes gràcies a tots. Ara que la nit s'ha fet més llarga, ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la fred du tant records, ara que s'obren les paraules, ara que el vent bufa tan fort, avui que no em fa falta veure't ni tan sols parlar, per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius content de veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. És el buit que deixes quan t'aixeques, és el buit que es fa a casa quan no hi ha ningú. són petits detalls tot el que em queda, com queda el jersei i un cabell llarg. Vas dir que mai més tornaries, el temps pacient ha anat passant. Qui havia de dir que avui estaries esperant Que ens trobéssim junts al teu costat. és Nadal al teu cor, quan somric content de veure, quan la nit es fa més neta, quan m'abraço al teu cos I les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encén el teu somriure quan et parlo amb el cor.
regalan estos regalos. A veure què ens volen dir. Benvolguts padrins i padrines, familiars i personal de la residència. Com a Patxe Maruc, vinc a visitar-vos en nom dels Reis Mags i fer-vos arribar de part d'ells una forta abraçada en aquesta nit màgica que viuen els infants i també aquí vosaltres, els més grans del poble de Pont. Melció, Gaspar i Baltasar saben que heu estat bons al llarg d'aquest any i heu fet cas dels vostres cuidadors i cuidadores, que heu estat molt contents amb les visites dels vostres familiars i amics i que heu fruit de les activitats que us preparen des de la residència. Els Reis han llegit les vostres cartes, també aquelles que heu escrit només des del cor, perquè us costa escriure i potser recordar les coses, per això ses majestats són màgics. I a més dels obsequis que rebreu de la seva part, també us volem regalar per aquest any una mica més de salut, un somriure de galta a galta i moltes visites, especialment els més petits de les vostres famílies, per estar sempre contents i així us podeu explicar moltes coses boniques. Els Reis d'Orient també m'han donat un missatge per la gent que feu de segona família dels nostres padrins. Us diuen que gràcies per la vostra paciència, que el vostre hem fet la feina de cuidar-los i acompanyar-los en la seva bellesa, que també rebreu regals, ja que en aquesta nit tothom ha de ser una mica més feliç. I no oblideu que la vostra feina és important per a la nostra gent gran. Res més. Jo tot seguit he de retornar amb els Reis per continuar ajudant-los, a repartir molts regals i joguines per tot el poble de Ponts. I l'any vinent, en aquesta data, tornaré per donar-vos una espurna més de felicitat i alegria. Moltes gràcies i bona i màgica nit de Reis. Soc petiteta. No sé res. Lego les monedes. Estiu més. Quants anys fa que la Jasnat del meu infant fill de Maria, fill de Maria. La mare i el fill d'ell estan mig morts de fred i el vell tremola. Estan mig morts de fred i el vell tremola, i el vell tremola. Josep a poc encén allà un gran foc i els àngels canten. Encén allà un gran foc i els àngels canten, i els àngels canten. Les 12 van tocant, és nat el Déu infant, fill de Maria. És nat el Déu infant, fill de Maria.